Ens hem posat aquí a la porta d'una parada de metro de Barcelona per donar a conèixer que la nostra coalició ha destinat els diners de campanya a fer coses útils per la gent a canvi de publicitat en les tanques pròpies de la ciutat. Nosaltres busquem un model de proximitat i regalem fins a 2.000 tíquets senzills de metro amb una piruleta per començar de manera dolça al dia i alhora expliquem quin és el principal objectiu de la nostra campanya electoral, que és el de generar 50.000 llocs de treball. És de veritat el bitllet, no el tiri que val, i una piruleta, d'acord? Jo em presento per les eleccions a Barcelona, em dic Jordi Portabella, i en comptes de gastar-me els diners en publicitat, me'ls he gastat en fer